menjar per sopar. Una altra vegada us enfronteu Sisters versus Brothers? No. Aquest cop és Sister versus Brother. S'enfronten el meu brother amb la Sister Cursi. Si guanya la Nanúfar, en Flusky farà el mixet durant una setmana. Xxxt, que em desconcentreu. I Geiger, com van? Qui guanya? Estan empatats. Aquesta és la definitiva. Per tant, qui guanya aquesta, guanya, petit pla. Vull dues cartetes. Jo també dues, com tu. Sí, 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 sí. Família de pandes. Com t'admiro, brother! Família de pandes! Vaja. Família d'elefants. Nombrosa! Sí! No! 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 Sister! Win! I brother! Luz! No! Luz, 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 luz! Som-hi, Michet! Anem a jugar! A veure com plou! Sí! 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 Tampoc és tan dur, brother? Doncs a mi em fa paneta,